Els usuaris dels autobusos municipals poden elevar els seus suggeriments per millorar aquest servei a Terrassa. L'eina són els tallers participatius que han de permetre optimitzar aquest transport públic. Aquesta tarda s'ha fet la sessió introductòria per presentar aquests tallers que es desenvoluparan en els propers dos mesos al centre cívic President Macià. Bona nit. Després ampliem la informació sobre aquests tallers participatius, però avui ens hem de fer ressò d'una nova acció de protesta de la PA, la vigília d'un altre desnonament. La plataforma d'afectats per a hipoteca s'ha plantat davant de l'Ajuntament per denunciar que el govern municipal no fa res per impedir aquest nou desnonament que afecta a un matrimoni que viu al carrer transversal. La PA es concentrarà aquest divendres davant l'immoble. 32 centres i més de 8.000 infants han participat al 17è concurs de punts de llibre que organitza un grup de mestres i bibliotecàries de diferents centres educatius de la ciutat. El lliurament dels premis s'ha fet a la Biblioteca Central, l'escenari també del lliurament dels guardons al Somriure del Gat, que té com a objectiu promoure i fomentar la creativitat literària en l'alumnat d'ESO i batxillerat. Qui vulgui millorar el servei municipal d'autobusos ho pot fer a través dels tallers participatius que organitza l'Ajuntament i Temessa. Durant els propers dos mesos se'n faran tres que han de servir per optimitzar aquest transport públic de la ciutat. L'Ajuntament de Terrassa fa una crida a la ciutadania per debatre com millorar el servei d'autobusos. Aquest dijous a la tarda s'han inaugurat els tallers participatius, els quals han de servir per conèixer les necessitats i els desitjos de les persones usuàries del transport públic. Una informació que permetrà millorar el servei d'autobusos urbans i adequar els futurs redissenys al sistema més útil per a la ciutadania. Es pot parlar de puntualitat, es pot parlar doncs, de, de, de freqüència, de pas, es pot parlar doncs, de, d'intentar abarcar més territori, eh? intentar passar per més barris, per més districtes, eh? bé, tota una sèrie de variables que ja les posaran els tècnics sobre la taula i crec que una mica és per, per, on el, per on ha d'anar el debat és per aquí. No? La presentació d'aquests tallers, organitzats conjuntament amb TMS, ha tingut lloc a l'edifici històric de l'Escola Industrial. L'acte ha comptat amb les ponències del president de l'Associació per a la Promoció del Transport Públic, Ricard Riol, i de l'arquitecte urbanista Isabela Velázquez, la qual ha treballat en diferents projectes de mobilitat sostenible. Per la seva part, Riola ha destacat la importància dels processos participatius en el camp del transport públic. És important generar consensos de ciutat perquè normalment una xarxa de transport públic supera una legislatura i ha de tenir... Doncs, Els, els pros i contres han d'estar parlats abans dels canvis. No? no tot el canvi és inocu, sinó que els canvis d'hàbits tenen certa crisi i això s'ha de poder gestionar doncs, amb diàleg i, i amb una mica d'informació. La d'aquest dijous ha estat la sessió introductoria per presentar els tres tallers previstos, que es duran a terme al Centre Cívic President Masià durant els propers dos mesos. El primer tractarà sobre el futur del servei, el segon sobre la construcció del pla d'acció i el tercer per extreure les conclusions del procés a partir de les aportacions realitzades pels usuaris. Per participar en aquests tallers es recomana fer la inscripció mitjançant el formulari que es pot trobar al web mouteparterrassa.cat o bé trucant al 010. Nou tràmit polític pel canvi de gestió del servei de l'aigua a Terrassa. Serà el que es durà a terme en el ple municipal d'aquest mes d'abril. El tràmit consisteix en crear una comissió que valorarà l'informe sobre el model de gestió més adequat. La Comissió Informativa de Territori i Sostenibilitat ha elevat al proper ple municipal tots els punts plantejats en l'ordre del dia. Entre els més destacats s'hi troba l'inici de l'expedient administratiu pel canvi de gestió del servei públic d'abastament d'aigua. En aquesta ocasió, el tràmit consisteix en crear una comissió politico-tècnica que valorarà l'informe sobre el model de gestió més adequat. L'organisme, que serà l'encarregat de la a ple la proposta definitiva, tindrà també representació ciutadana, amb la participació de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa i l'Associació de Consumidors de Catalunya. D'altra banda, la reunió ordinària també ha abarcat diversos temes urbanístics. En aquest aspecte, el ple d'abril valorarà si utilitza el pagament de 360.000 euros corresponents a la taxació municipal per expropiar uns terrenys colindants amb el complex funerari. La finca de 16.000 metres quadrats és propietat de la mercantil Pavassa Eurosfalt S.A., la qual des del 2008 manté un contenciós amb l'Ajuntament. L'empresa considera el terreny com a sol urbà i demana un valor de 6 milions i mig d'euros, mentre que l'Ajuntament qualifica la zona de sol rural. L'última sentència del jurat d'expropiació indica que el sol és rural i valora el traspàs en uns 800.000 euros. També s'ha tractat l'actuació d'esponjament al barri de Can Anglada, la qual preveu enderrocar nou bloc d'habitatges en tres fases. S'ha elevat a ple l'aprovació d'una proposta per tal que els veïns afectats puguin avançar el seu dret de reallotjament provisional respectant les seves càrregues hipotecàries. La comissió informativa també ha aprovat la proposta d'incorporar un nou exemplar al catàleg d'arbres d'interès local. Es tracta d'una alzina ubicada a la finca de Cansales, a les instal·lacions de l'Atlètic Terrassa. D'altra banda, la modificació del catàleg d'arbres monumentals servirà també per donar de baixa l'alzina de Can Barba. Una altra comissió celebrada ahir va ser la de desenvolupament econòmic, indústria i ocupació. L'ordre del dia en aquesta ocasió ha estat molt breu i la reunió únicament s'hi ha tractat informacions de presidència. En aquest cas, el president de la comissió, Miquel Samper, ha informat sobre la implicació de l'Ajuntament en un conveni impulsat per la Diputació i en el que també hi participaran els municipis de Rubí i Barberà. Es tracta del desenvolupament d'un projecte per fomentar l'ocupació a la indústria química, farmacèutica i del plàstic. Dels 180.000 euros en què està valorat el projecte, la Diputació n'assumirà 135.000. L'aportació de Terrassa serà de 22.500 euros i la part restant serà assumida pels ajuntaments de Rubí i Barberà. D'altra banda, el president de la comissió també ha informat a la resta de partits sobre la implantació d'una sèrie de plans d'ocupació que promou també la Diputació. Aquesta iniciativa permetrà que l'Ajuntament pugui ofertar fins a 82 places de treball fins a finals del 2018. I aquest matí n'hi ha hagut una altra de comissió, la de drets socials i serveis a les persones. A la reunió, Terrassa en Comú acusa el govern municipal de no complir els acords plenaris, com per exemple el compromís del ple del juny de l'any passat en què es comprometia a obrir expedients sancionadors a les entitats financeres per tenir habitatges buits. Terrassa en Comú acusa el govern municipal de no complir els acords plenaris. És una denúncia reiterada per part d'aquest grup de l'oposició que ha tornat a centrar bona part del debat de la darrera reunió ordinària de la Comissió Informativa de Drets Socials i Serveis a les Persones, celebrada aquest matí de dijous. Durant la breu sessió matinal, el regidor Xavier Martínez ha exposat que el ple de juny de 2016 va aprovar una proposta de resolució on l'equip de govern es comprometia obrir expedients sancionadors mensualment a les entitats financeres per tenir habitatges buits, fer públics els noms d'aquests grans tenidors i augmentar la quantitat de les multes. Segons Martínez, en aquests 10 mesos transcorreguts no s'ha obert cap nou expedient, per tant, diu, s'ha incomplert la proposta. Segons la tinent d'alcalde de l'àrea, Lluïsa Malgares, la moció anava subjecta a un increment del personal per poder fer front a aquesta situació és un tema que no s'ha deixat de treballar, ha dit, i a mesura que s'incrementin els recursos destinats, s'obriran nous expedients, ha assegurat Melgares. Malauradament, els desnonaments són notícia cada dia en algun que altre punt de la geografia catalana i espanyola. Demà al matí podria haver hi una terrassa que afecta a un matrimoni que ja ha estat desnonat tres vegades. La plataforma d'afectats per la hipoteca ha fet avui una acció de protesta davant de l'Ajuntament per denunciar que el govern municipal no hi fa res. Nova acció de la PA, la vigília d'un altre desnonament. En aquest cas, els afectats són un matrimoni sense fills que ja ha estat tret de casa tres cops en dos anys. El pis és propietat de la Sareb. La plataforma d'afectats per la hipoteca s'ha plantat davant de l'Ajuntament per denunciar que el govern municipal, diuen, no fa res per impedir el desnonament. Segons la PA, estan discriminant una família perquè no té fills ni porta més de tres anys vivint a Terrassa. Això diuen va en contra del dret a l'habitatge digne que garanteix la Constitució espanyola. Aquest senyor s'ha d'anar a viure al carrer a 20 pisos buits. Què significa això? Ens diu l'ajuntament que aquest senyor no porta els 3 anys que ha de portar a Terrassa i no té fills menors. Què estem, discriminant a una persona? O sigui, totes les famílies que no tinguin nens petits ni portin dos anys han d'estar vivint al carrer perquè no poden pagar els lloguers actuals. I només, l'únic que demanem és un lloguer social. Aquest senyor no vol viure gratis a casa seva. Vol pagar un lloguer social, és el que està demanant i li estan denegant. La parlamenta que porta mesos negociant aquest cas amb l'Ajuntament, però que fins ara les converses no han fructificat. Una vegada més, exigeixen al Consistori que ofereixi una solució a la família. La plataforma d'afectats per la hipoteca es concentrarà divendres davant l'habitatge de la parella afectada al carrer transversal per impedir el desnonament. L'Ajuntament de Terrassa i el Consell Comarcal han rebut el segell de transparència de la Universitat Autònoma de Barcelona. És un guardó que reconeix les bones pràctiques que es posen de manifest als webs de les administracions públiques locals de Catalunya. L'Ajuntament de Terrassa ha rebut el segell Info Participa 2016, a la qualitat i la transparència de la comunicació pública local, atorgat per la Universitat Autònoma de Barcelona. El Laboratori de Periodisme i Comunicació per a la Ciutadania Plural de la UAB ha fet aquest dimecres l'acte de lliurament del segell InfoParticipa, que arribava en a la quarta edició. El segell InfoParticipa, a la qualitat i transparència de la comunicació pública local, és una certificació que atorga la UAB com a reconeixement a les bones pràctiques que es posen de manifest als webs de les administracions públiques locals, ajuntaments, consells comarcals i, per primer cop, diputacions. També el Consell Comarcal del Vallès Occidental ha rebut el mateix guardó que acredita la institució amb el segell InfoParticipa 2016. Prèviament a l'acte de lliurament, s'ha fet una conferència a càrrec d'Antoni Gutiérrez Rubí, assessor de comunicació i consultor polític, el qual ha parlat sobre transparència més enllà del portal i del segell. L'Ajuntament de Terrassa demana a prop de 3 milions d'euros als fons FEDER per un projecte d'economia circular en l'àmbit tèxtil. Es tracta de recuperar com a matèria primera roba usada que ja no és reutilitzable. El projecte implica l'Institut Intexter de l'OPC, l'Escodi, l'Eitat, Teixidors, FUPAR i el propi Ajuntament. El govern municipal ha demanat als fons europeus FEDER 2,9 milions d'euros per un projecte d'economia circular en el sector tèxtil. N'ha informat a la Comissió de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat el tinent d'alcalde de l'àrea, Amadeu Aguado. Es tracta de recuperar com a matèria primera roba usada que ja no és reutilitzable. A partir d'aquí, fer-ne una nova confecció i tornar-la a posar al mercat amb un nou valor afegit. La subvenció ja s'ha demanat per decret d'alcaldia per poder-la presentar a termini ...però el ple encara l'ha de validar. L'oposició d'esquerres ha plantejat dubtes sobre el projecte. Uns per si era ètic que a un projecte social... ...hi participessin empreses multinacionals com Mango... ...i altres perquè no hi veuen cap alineació... ...amb altres projectes estratègics de ciutat. El projecte d'economia circular en tèxtil... ...ja s'havia presentat anteriorment... ...i tirarà endavant només si rep el finançament europeu... ...del 80% del pressupost. La resta la portarien l'Institut Intexter de la UPC l'Escodi, el Centre Tecnològic Laitat, la cooperativa Teixidors, FUPAR i l'Ajuntament, que lideraria el projecte. A la comissió també s'ha parlat sobre els reglaments d'esports i de cultura que es podrien dur al ple de maig. En el primer s'han discutit les esmenes presentades pels grups, bàsicament per potenciar la igualtat de gènere en els esports, garantir la igualtat d'oportunitats i aspectes relacionats amb la presa de decisions. Pel que fa al de cultura s'han rebut diverses esmenes per part d'entitats. Ara s'enviaran als grups perquè les estudin i a principis de maig les debatin en una sessió monogràfica. Des de l'1 d'abril la Federació Espanyola d'Atletisme no reconeix la pista de Can Llofresa per a validació de marques i programació de competicions en superar els 20 anys d'antiguitat sense haver-se actualitzat. El regidor d'Esquerra Més, Pep Forn, ha preguntat precisament durant aquesta comissió de cultura, innovació i projecció de la ciutat d'aquest dimarts què ha fet el govern municipal per posar al dia aquestes pistes construïdes al 1992. La federació dona un any de temps a l'Ajuntament, titular de les instal·lacions, per regularitzar la situació i tornar a validar les pistes per competicions oficials. Si no fa, quedaran descatalogades amb caràcter permanent. L'Ajuntament tenia temps fins al 17 de març per fer puntualitzacions a la federació i aclarir dubtes. El regidor d'Esports de Llinar no ha pogut respondre a la pregunta del regidor republicà perquè ja havia abandonat la comissió per qüestions d'agenda política. Cada cap de setmana hi ha una cursa popular en algun municipi català. El running ja fa anys que s'ha popularitzat com una activitat física a l'abast de qualsevol persona, independentment de la seva edat, tant si es vol iniciar en algun esport o simplement per mantenir la forma. Els experts, però, adverteixen del perill de no córrer correctament i per això apunten a fer ús de pautes preventives. Qui vulgui millorar la tècnica de carrera tenen una cita aquest dissabte. Corre s'ha posat de moda els últims anys. El running s'ha popularitzat, ja sigui per practicar un esport que té un baix cost o senzillament per mantenir-se en forma. Però correm bé? Utilitzem la tècnica adequada en funció de la nostra anatomia biomecànica? Preguntes que dissabte tindran respostes de la mà dels agarencs Jaume Leiva i Albert Casas. L'atleta i el podòleg esportiu impartiran un curs per millorar la tècnica de carrera adreçat tant al corredor popular com a l'atleta més professional. Una iniciativa que arriba per les contínues lesions esportives que ha vist cases darrerament. Normalment són lesions tant de... del que és tota l'extremitat inferior, que en diem nosaltres, que són lesions de cadera, lesions de genoll i lesions de turmell i peu, i, I les lesions venen provocades per molts components. Diguéssim que el component biomecànic o per una mala tècnica de carrera pot ser un component, però després hi ha també components com pot ser la distribució de cargues no, no sigui l'adequada, és a dir, fer molt, molts quilometratges eh, amb temps molt reduït. Ara amb aquest boom de, del running que hi ha, molta gent durant tota la setmana no té temps de fer entrenos i acumula tota la carga dissabte o diumenge. I sí que hi ha gent que es corre molts poquets quilòmetres, però hi ha gent que realment fot molts quilòmetres i la preparació que tenen eh, deixa molt que desitjar. I si a sobre tens una mala tècnica, doncs tens tot el pack perfecte perquè més tard o més d'hora t'apareixi la lesió. L'EIVA pot donar fe de la importància que té la tècnica de carrera per al nostre cos, ja que una important lesió de maluc el va tenir apartat de la competició durant dos anys. Després de la lesió per tornar a córrer he hagut d'invertir moltes hores a nivell de força i tècnica de carrera. Prioritzem molt amb, amb altres factors, com és l'entrenament, que és el, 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 primer, no? però dintre d'aquest entrenament podem oferir uh, altres, altres sessions, com la tècnica de carrera, que a part de que sigui uh, per prevenir, per millorar el rendiment, per córrer d'una manera millor, doncs pot servir com un, eh, uh, com un estímul nou pel corredor perquè estigui més motivat. No? La jornada serà al complex esportiu Terrassa Esports, de 10 del matí a 2 de la tarda. Hi haurà una part teòrica, mentre que a la plaça de Can Roca es farà la vessant més pràctica. El curs té un cost de 79 euros, amb descomptes per als atletes inscrits a la Federació Catalana d'Adaltisme i de Triatló. Fins dissabte, qui estigui interessat s'hi pot apuntar. Per cert, Jaume, li vaig ja afrontar la recta final de la temporada. Diumenge participarà al Campionat de Catalunya de 10 quilòmetres en ruta a Martorell i l'objectiu és córrer també al Campionat d'Espanya d'aquesta distància que es fa a Santander el proper 21 de maig. Seran les dues proves amb més exigència per després desconnectar de l'alta competició fins a la tardor. L'objectiu és preparar alguna mitja marató i també alguna marató amb l'objectiu de classificar-se pel Campionat del Món de Mitja Marató. La cita serà a finals de març del 2018 a València. Crec que tindrem diverses oportunitats perquè hi haurà diverses mitges maratons abans d'aquest Mundial i sí que és veritat que aquí el, el nivell espanyol de mitja marató és molt bo i haurem d'estar de, molt endavant per poder classificar-nos. Però estic animat. I València, la ciutat de València, és molt ràpida allà només que, que el temps eh, o, o ens deixi, bueno, deixi córrer els seleccionats, no, encara no està, no està fet. I ja et dic, l'objectiu gran és classificar-me. Un cop em classifiqui, doncs ja veurem després quines opcions hi ha. El concurs a punts de llibre ha celebrat una nova edició. S'han premiat sis alumnes pel seu talent artístic. Es tracta d'un concurs adreçat a l'alumnat d'educació infantil, primària, secundària i, i també d'educació especial de Terrassa i Rodalies. La Biblioteca Central va ser l'escenari del lliurament d'aquests guardons i també del certamen Sonriure del Gat, que busca promoure i fomentar la creativitat literària en l'alumnat d'ESO i de batxillerat la BCT ha estat l'escenari del lliurament dels premis del 17è concurs Exposició de Punts de Llibre. Aquest concurs va ser una iniciativa d'un grup de mestres i bibliotecàries de centres educatius de la ciutat constituïdes en grup de treball dins del Pla de Formació de Zona del curs 1999-2000. Va néixer amb l'objectiu de donar a conèixer les biblioteques escolars a la ciutat i potenciar l'intercanvi d'experiències entre centres educatius. El concurs està dirigit a l'alumnat d'Educació Infantil, Primària, Secundària i Educació Especial de Terrassa i Rodalies. A l'edició d'enguany han participat 32 centres i més de 8.000 infants. L'acte ha servit per mostrar les 370 petites obres finalistes. Els guardons han estat per Marc González i Heidi Lain, primers en la seva categoria. Rocky Condol i Aleix Bertran, segons, i Nayara Mármol i Laia Romero, terceres. Sí. També a la Biblioteca Central de Terrassa s'ha fet el lliurament dels Premis al Somriure del Gat. El certamen ha estat organitzat pel Grup de Didàctica de la Llengua Catalana i Literatura amb el suport del Grup Literari d'Amics de les Arts, l'Associació de Mestres Alexandre Galí i els Ajuntaments de Mata de Pere, Vila de Cavalls i Terrassa. Aquest premi de caràcter anual té com a objectiu promoure i fomentar la creativitat literària en l'alumnat de segon cicle d'ESO i de batxillerat i contribuir a difondre el llegat cultural d'Agustí Bartra entre l'alumnat. El concurs ha acollit les modalitats de narrativa i poesia. Enguany s'havien presentat treballs de 101 alumnes. La coral MGB d'Adel, d'Alemanya i les corals del Col·legi de Metges i de l'Hospital de Sant Pau de Barcelona han protagonitzat aquest dimecres a la tarda el concert Sant Jordi en benefici de Càritas, al Cipestral de Terrassa. El concert s'ha celebrat a l'Auditori Municipal. Les dues corals fan aquests dies una gira per a Espanya. Han interpretat peces com Daya Rose o La reina del placer. La Casa Soleil Palet acull fins dissabte una exposició d'Anna Sender. Sota el títol Oniro Niro, Niro" l'artista mostra els seus treballs en il·lustració còmic i ceràmica. Es tracta d'obres que ha creat inspirant-se en els somnis, trens en marxa, cases que es mouen per dins, aigua que envolta les ciutats, plantes, animals i robots són alguns dels temes que es poden veure als treballs exposats. En imatges d'aquesta mostra ens acomiadem. Demà tornem a més informació de l'actualitat més propera al nostre territori, però ens poden seguir a través dels butlletins de la Ràdio Municipal de Terrassa, el portal web terrassadigital.cat i les nostres xarxes socials. Bona nit i que descansin.